Entre dos patis vol reunir 3 exposicions individuals de 3 artistes dones que van exposar a l'Espai 10 de la Fundació Miró a partir del 1979. Són 3 exposicions, la primera del 79, de la Fina Miralles, la segona del 1980, de la Susana Solano, i la tercera de 1986, de la Eva Lots. Són 3 artistes que són més o menys de la mateixa generació, nascudes a la dècada dels 40, van intentar buscar i trobar noves maneres d'encarrilar el que era la creació artística. I en aquest sentit podem dir que són artistes fundacionals. Són artistes que neixen una mica després de la fi del món, que seria la Segona Guerra Mundial, la Guerra Civil Espanyola i el franquisme, neixen a les runes i que han de construir una cosa nova de zero i des d'una perspectiva personal femenina. Deconstrueixen tota l'herència cultural i artística que els ha arribat. El Francesc Vicenç, que era el director de la Fundació Miró, ens va convocar per posar a la nostra disposició, que això va ser la cosa fantàstica de la Fundació, un espai perquè poguéssim fer les experiències artístiques que fèiem per ahí per la muntanya. I no es feia a galeries o es feia en un frontón, o es feia en el mar, o es feia en un velòdrom. El Espai 10 era muy importante porque daba la oportunidad de hacer algo que en otro sitio, en una galería comercial, no podías hacer, y entonces la Fundación Miró era una oportunidad de hacer algo que ni era comercial ni era acostumbrado, ¿no? Era molt lluminós, el paisatge entrava, no? I les relacions amb les teles i la fusta i tal era bastant frapant, no?, en aquella època. Aquest espai, que tenia un protagonisme en el recorregut museístic molt important, estava entre el que és el pati de l'Olivera i el pati del Garrofer. Era un espai molt obert, amb molta llum natural, i des d'aquest espai es podia veure tot. Era com una espècie de centre neuràlgic de la Fundació. A la primera sala trobem la reconstrucció de l'exposició de la Fina Miralles titulada Paisatge, del 1979. Ella el que va voler va ser de construir el gènere paisatgístic, el gènere pictòric. No és una representació d'un paisatge tradicional amb un pintor que es diu paisatgista. I per què es diu paisatge si no representen paisatges? No representen paisatges, però són paisatges. Perquè hi ha un primer terme, un segon, un horitzó, el cel, la terra, el mar, una marina, i això són paisatges. Ella agafa els elements constituents del que és un quadre paisatgístic i els redueix a la seva essència elemental, que és el vestidor, la tela i pocs pigments, només el pigment de la marina, que és un pigment blau en la qual la tela està sucada i va absorbint el pigment, però d'una manera bastant automàtica i autònoma. Hi ha molt un desig d'anul·lar aquesta subjectivitat. L'artista desapareix per donar pas a un altre tipus d'aproximació a l'acte creatiu, que no passa tant per aquesta subjectivitat com de l'ego, que és una cosa molt masculina, de fer-se una carrera, fer-se un nom, competir, i tot això són coses que van portar a la fi del món. És un sistema, un paradigma que totes elles volen esborrar, se'n volen desvincular. L'obra que es va escollir per l'Espai 10 eren resultats d'introspecció sobre el material, sobre el comportament d'aquests, no? En el cas de la Susana Solano, ella el que vol és no crear narratives, no parlar des de la seva subjectivitat, sinó deixar que els materials puguin expressar-se des de la seva pròpia materialitat. No entren dins d'aquest cànon ni d'aquesta idea del geni, que és una cosa que des del Renaixement ens ha anat pesant, i volen eliminar tot això. I la Susana també ho fa des del respecte i l'atenció i la cura de la materialitat dels elements amb els quals treballa. La veritat és que han estat molts i molts anys tancades aquestes teles, i tornar-les a mostrar i a airejar-se i tal,
Han perdut aquell caràcter nostàlgic que jo pensava que tindria, no? Les veig com molt actualitzades, molt fresques, vull dir, veure-ho tot així en conjunt, doncs, bueno, és molt guapo, no? A l'última exposició, que és la reconstrucció de l'exposició d'Eva Lots titulada Arenes, treballa deixant que les lleis físiques es manifestin. Si la Susana des de la materialitat, la Eva Lots ho porta una mica més enllà i deixa que els materials actuïn segons les lleis físiques més bàsiques, en aquest cas la gravetat, en el que ella parla d'un teatre de les propietats físiques. Me parece muy bien cómo se ha hecho, o sea, ahora es otro espacio, incluso refuerza, tal y como yo lo veo, refuerza esa polaridad. Dos figuras que son opuestas en el sentido de que en un caso la arena está en las afueras y va hacia adentro y en el otro es al revés, ¿no? Está dentro y sale hacia afuera, ¿no? Y aquí al estar entre, digamos, estos dos cuerpos que lo abrazan, por así decirlo, pues lo refuerza, está muy bien. És un no voler actuar des de la subjectivitat perquè crec que cap d'elles s'identificava amb un individualisme o una figura de la dona que els havia estat imposada. La seva manera de no entrar en aquest joc és sortint del plànol i deixar que siguin els elements que parlin. En aquel entonces, las mujeres que realmente trabajábamos como artistas seriamente,